Noies, esteu preparades per escoltar aquest missatge del personatge misteriós? Sí. Yes. Perfecte. Dale, Doncs canya. Li donem el play. Vinga. Ei, noies, però si sou la Junenki Music! No m'ho puc creure, com és que encara no m'heu convidat a cap dels vostres concerts d'anime en català? Que jo sóc fan vostre, eh? Bé, perdoneu-me, noies, és que estic emocionat. La veritat és que sempre he somiat en que algun dia veuria la Laia tocar el piano en directe. I el saxo, esclar. I a tu, Cris, seria genial poder anar tots plegats al teatre a veure una de les teves obres. Per cert, en Shiure m'ha dit que us digui que a casa hi ha lloc per tots. Si necessiteu una habitació, a casa del Soma en teniu una. Espero que us vagi molt bé, boniques. Seguiu cantant així de bé. Sou les millors. Us estimo! D'aquestes en vull 3. Fent de Kyo, fent de Chinichi. Però un moment. De qui més? Espera't, que em falta un. Vull però és que tens a l'Òscar. O sigui, Espera. Exacte, O espera, sigui, que l'incansable. la Laia s'ha flipat. No sé si has vist el final del vídeo. Què ficava? Sí. Nova incorporació, Maori Art, Òscar Muñoz. Vull dir... Ho he donat per suposat jo. Sí, pues sí. Jo vull les 3 postals, vull d'aquesta veu, del Kyo, del Shinichi, i em falta un, que no me'n recordo, però ja sé qui és. L'Òscar Muñoz és el Shinichi Kudo. Claro. És el Yamcha. És el Shanks. Òbviament. Clar, i després també és en Kurama de Yu Yu Hakusho. Ah, això! Ves el Kurama, Cookie, del maco. Clar. Doncs ja està, aquest és el missatge que tenia per vosaltres. Bravo, l'Òscar, Bravo. Us ha agradat el missatge del Kyo? Tens un supercrack, No tens un supercrack d'actor, Sí, tant. Brutal. I tant, ho sé. Vale. Brutal. Clar, o sigui, de cop ha sigut el Kyo i ha sigut com... O sigui, escolta la música i dic, vale, Fruits Basket, bien. Llavors veig el Kyo i dic, llavors ha sigut com, un moment, el Kyo, saps? O sigui, en què moment tienes el Kyo, saps? Doncs fins aquí la reacció, noies, vale? Bravo.